L'aviso que en l'estat en què es troba pot ser brusc veure'l. Si vol sortir... Ja sé el que se sent. Vaig venir quan el meu fill va tenir l'accident de moto. És la persona que busquen? Pilar. No. No és ell. N'està segura? No, no és ell, no. Jo també n'estic segur. Veu com no era el Yassir? Sí. Però mira què li ha passat a aquest altre noi.